Aquest dimecres 30 d'abril tenim una cita aquí, a Ciutat Meridiana. Volen desnonar el Juanjo i ens hi juguem que els fons voltors segueixin fent el que vulguin amb casa nostra. Soc el Juanjo i ja fa 25 anys que visc a casa meva. El meu pis ha passat per les mans de 4 fons voltors i ara em volen desnonar. Aquest fons és Cerberus, que es va quedar amb milers de pisos a preu de saldo, es van butxacar milions d'euros públics venent pisos de la Sareb i va col·locar la direcció de la seva immobiliària a la família Aznar Botella. No podem deixar que se surtin amb la seva. La meva història és la història de milers de famílies que han patit una crisi d'habitatge constant. Però és també la història d'una lluita incansable, des de fa anys, per les cases de tothom. Bueno, familia, ha llegado el día. No os voy a pedir que paréis porque esto es como un chute de energía. El Juanjo no es perd ni una assemblea, ni una acció, ni una manifestació. És un referent de lluita per mi i per tothom al sindicat. El Juanjo sempre hi és per donar un cop de mà a tothom. I gràcies a ell hem aconseguit un contrato nou de tot el bloc. El Juanjo va venir al meu desnonament, ara ens toca ser-hi tots en el seu. Que el día que vengan los primos y las comitivas, estemos todas juntas allí, haciendo fuerza, en este caso por mí. Sé que vais a estar, ¿vale? Aturem aquest desnonament. Casa nostra no és un negoci. Fora fons voltor. Prou especulació. Cap veí fora del barri. Dimecres 30 d'abril, tothom amb el Juanjo.